Molt bé, doncs. Aquí som, en esport, hem dit que sortiríem a gaudir un poc d'aquestes vistes. Hem travessat en aquesta casa a Venècia, que és un gust poder-hi estar. I bé, tot això és perquè jo vull que me preparis un còctel. Tu ho fas el primer, jo me'l bec després, val? I després ja el segon ja ho pactam. Perfecte. Vinga, quin farem primer de còctel? Mira, el primer que farem, realment el que he volgut preparar avui són dues receptes que són molt tradicionals dins Menorca, un fil de ferro i una pellofa. El que passa que en aquest cas, com que som un poc més moderns, doncs he fet el 2.0, no? Ah, molt bé. I el primer que farem serà la pellofa 2.0, que el que és la base du ginxoriguer, evidentment, i te mostraré un parell de tips per fer còctels a casa, perquè està molt bé. Te'n vas a un bar i te fan un espectacle molt gros, però quan t'arribes a casa teua, com pots fer? Ara que no podem anar quasi de bars, ara que tu gent de teva i quedes bé amb un parell de trucs, molt bé. Podem tenir un jigger, però i si no el tenim, com ho feim? Però és molt senzill, això ho pots comptar en segons. Si comptes segons, són centilitres, que són 1001, 1002, 1003, 1004. Molt bé. Ja en tindríem un. Una vegada tenim el gin, emprarem el que és el licor de figa de moro, o conegut com a Bloody Island, que és un dels licors que nosaltres feim, que precisament està fet en honor a la illa que tenim aquí darrere. Silla del Rei, que va ser silla de l'hospital, no? Hospital de guerra. Doncs en aquest cas n'emprarem només 2 centilitres, un poc de suc de llimona, que serien uns 2 centilitres també. Una vegada ho tenim, ho hem de remoure. No tenim coctelera, doncs emprarem un mètode molt antic dins el món de la cocteleria, que és escarciar, que significa també obrir un poc tots els aromes i sabors que tenim dins del producte, que seria, una vegada el tenim remogut i ben mesclat, servim i acabarem el còctel amb un poc de refresc de llimona. No m'hi falta res més que fer-lo atractiu i fer-lo polit. En aquest cas, amb un poc de fonoll, despertam un poc perquè agafis més els aromes i ja tindríem una pellofa 2.0. Molt bé. La deixo reposar un moment i després la tastaré, val? Perfecte.